Hem fet una petita ruta per Barcelona, basada en la novel·la de La metgessa de Barcelona, la qual us recomano, almenys vist tot el que ens ha explicat i els llocs tan interessants i anècdotes que ens ha explicat, així com a llegendes, i jo he llegit l'altre, el llibre de les bruixes d'Arnes, i la veritat és que em va agradar molt, els personatges estan molt ben triats, l'entorn i la narrativa és molt amena i molt interessant. A mi m'ha agradat molt, hi havia moltes coses de Barcelona que sí que les sabia i moltes d'altres que les he descobert avui. Llavors, jo no m'havia llegit el llibre, però aquest tipus de visites m'indueixen a llegir el llibre. Ara en tinc moltes ganes, perquè amb tot el que ens ha explicat, doncs t'agafen ganes de dir veure què és el que passava aquí o què passava allà. No, m'ha agradat molt. La veritat és que des del punt de vista de la història de la ciutat ha estat molt interessant. La visita d'avui ha sigut molt interessant perquè encara t'agafa més ganes de continuar-lo. El llibre està bé, o sigui, descobreix coses de Barcelona que t'impacten una mica. Està força bé dintre que és ficció, però està molt bé. Està molt bé perquè de la Barcelona antiga de vegades no saps. Ja no és per dir-ho, però ja ho tenia abans pensat, que l'havia vist ja a les llibreries i el tenia ja pensat per comprar-lo per Sant Jordi.